Aquest ha estat un temps ben difícil per a la representació en viu i molts artistes, tècnics i artesans han patit dificultats en una pressió ja carregada d'inseguretat. Potser aquesta inseguretat sempre present els ha fet capaços de sobreviure a aquesta pandèmia amb enginy i valor. La seva imaginació s'ha traduït en aquestes circumstàncies noves, en maneres creatives, divertides i emotives de comunicar, gràcies a una gran mesura a internet per suposat. L'ésser humà ha contat històries als seus congèneres des de que habita en el planeta. La vella cultura del teatre viurà mentre romaguem així. L'anel creatiu d'escriptors, dissenyadors, ballarins, actors, músics, directors mai s'ofegarà i en el futur immediat florirà de nou amb energia renovada i una comprensió nova del món que tots compartim. Primero, un 25, 35,80. 80 y... 3. Segundo, 34,125,72. 4. ¿Eh? ¡Oh, 42! 42. Un 6. No, 90, 90. 64, 6. 35, 47. No. 4. 1, 1. 2. 645.492. ¡Seis! Un millón. ¿42, 94, 65, 50, 632, 6. Bien. ¿90? 91. 462 x 96 34 25 62 34 102 402 1500 400. En el món del teatre és fàcil endur-se per la tormenta. El teatre és el món on no vivi ningú, però tots volem viure. El teatre és la fraternitat, la comunitat i l'hermandat que tu podes elegir. El teatre és amor, ficció, passió, drama, comèdia. El teatre és una forma de vida on s'interpreta una part de la teua alma.